anem a presentar el cap semàntic. de la perruqueria. Comencem! Els materials de la perruqueria són tisores, raspall, secadora i brotxa. Els tipus de peinats de la perruqueria són llis, pèl, trenes i cua de cavall. Els trabajadors de la perruqueria són perruquera, perruquer, caixer i ajudant. Esperem que us hagi agradat i servit d'ajuda. Adeu!